Aquest dibuix, amics i amigues, és del pare claretià Anton Maria Vilarruyes. Avui celebrem la festa de la Mare de Déu de Montserrat, la Moreneta. I avui em plau convidar-vos a veure un vídeo que vàrem enregistrar amb en Bernat de Clarvall, que és el càmera, la guionista, la Caral, a Montserrat. Vàrem anar expressament a Montserrat a descobrir la Santa Cova, el lloc on varen trobar la imatge de la Moreneta, que és de fet el lloc més important, podríem dir d'alguna manera, de tot el recinte de Montserrat. Us convido doncs a recordar aquest vídeo que vàrem enregistrar l'any passat amb motiu de la festa de la Mare de Déu de Montserrat. Salutacions i felicitats a totes les Montses que me seguiu a través de les meves xarxes socials. Que vagi bé. Efectivament, amics, estem a la muntanya de Montserrat i el que farem serà anar aquí, a la capella de la Santa Cova. Fixeu-vos l'horari, de l'1 d'abril a l'1 de novembre, de 2:45 a 1:45 de la tarda, i del 2 de novembre al 31 de març. Aquesta vegada el funicular està fora de servei per manteniment, però no hi ha cap problema, perquè anirem a peu. Ara calcularem més o menys el que tardem. Anirem aquí, a la Santa Cova, perquè és on es va iniciar la llegenda i on hi ha les arrels del monestir de Montserrat. Camí de la Santa Cova, portem ara uns 15 minuts caminant, trobem els misteris ja del Rosari. Tot el camí de la Santa Cova ens acompanyaran els misteris del Rosari. Aquí el quart misteri de goig, la presentació de Jesús al temple. Seguim caminant cap a la Santa Cova. Doncs hem arribat a la Santa Cova, després d'uns 35 minuts, una cosa així, a peu llarg, a camí llarg, no massa de pressa, però descansant res, un cop, un minutet i encara gràcies. Bé, aquí hi ha les arrels del monestir de Montserrat, però no de la imatge de la Mare de Déu de Montserrat, perquè com ja ho vaig explicar, en un vídeo hi ha una llegenda que explica que la imatge de la Mare de Déu de Montserrat la va portar Sant Pere, que hi ha també una relació de Sant Pere en Barcelona, que l'havia esculpit a Sant Lluc. Per això Sant Lluc és el patró dels escultors i dels pintors. Bé, doncs Sant Pere va portar aquesta imatge a Barcelona i la va deixar a la Basílica de Sant Just i Sant Pastor. Repeteixo, hi ha un vídeo sobre això. Bé, aquella imatge de la Mare de Déu de Montserrat va estar allà fins al 717, que arran de les invasions musulmanes la varen portar aquí, la varen amagar en una cova, després de que es veiessin durant diversos dissabtes unes llums misterioses que sortien per aquestes muntanyes. Varen anar uns pastors a veure què passava a la cova, a veure què hi havia en aquestes llums, i varen trobar la Moreneta, la imatge de la Mare de Déu de Montserrat, que llavors no era moreneta, era blanca. Moreneta, per què és morena? Perquè és negra la Mare de Déu de Montserrat. Això ho explico de 1001 llegendes i mites de Catalunya. No ho puc explicar tot en el vídeo. I ara entrarem en aquesta cova que va ser descoberta l'any 880. I ja consta una ermita aquí l'any 888. Penseu que totes aquestes terres, totes aquestes muntanyes, hi vivien aquí eremites. Hi ha moltes capelles, moltes ermites. Doncs bé, aquí també hi havia eremites visquent, i llavors un primer eremita es va cuidar de guardar la imatge, i després ja l'any 880 ja hi ha una ermita dedicada a la Mare de Déu de Montserrat, aquí, que ara hi entrem. Aquí tenim la Santa Cova. Fixeu-vos en la paret, que representa la cova. És un tros de fet de cova. I la Mare de Déu de Montserrat, que no hi pot faltar-hi. Lògicament també aquí hi ha accés. Moltes de les ofrenes, moltes de les peticions que la gent demana.
Aquesta és la imatge de la Moreneta que podem venerar i saludar a la Santa Cova. Fixeu-vos que té els mateixos atributs que la Moreneta de dalt del monestir, la pinya, i la pinya a la mà del nen Jesús, que és símbol de fertilitat, i la bola que porta la Mare de Déu de Montserrat, que no és la bola del món, sinó que és el símbol de poder. Bé, doncs hem fet la salutació a la Mare de Déu de Montserrat, a la Santa Cova, en els inicis del que és el monestir de Montserrat. L'any 1025 ja consta aquí un monestir benedictí fundat per l'abat Oliba, però esclar, com que hi havia tants de romeus, tanta gent que volien venir a veure la Mare de Déu de Montserrat, es va haver de construir el que tenim a dalt de tot, que ara visitarem. I aquí tenim la Basílica de Montserrat. Aquell petit monestir de la Santa Cova doncs, va quedar, tal com he dit abans, petit per la gran gent que volia venerar la imatge de la Mare de Déu. Es va anar construint un aquí dalt, i aquest edifici, bé, la part més important d'aquest edifici és del 1592. Bé, una cosa que hem de dir sobre la imatge de la Mare de Déu. De la muntanya. Aquí tenim uns turistes, una guia turística. Bé, i és que Montserrat doncs atrau, tal com podeu comprovar, molts i molts de pelegrins. Bé, una cosa que volia dir de la imatge de la Mare de Déu de Montserrat és que estava al principi, com que no estava a Montserrat, no era coneguda per la Mare de Déu de Montserrat, sinó que era coneguda per la Mare de Déu jerosolitana, que ve de Jerusalem. Quan la van trobar a la cova, com que la muntanya és muntanya serrada, fixeu-vos, la muntanya serrada, la imatge va ser coneguda com Santa Maria de Montserrat, Mare de Déu de Montserrat. I hem entrat ara doncs, ja a la basílica, ens hem arreglat una mica, ens hem canviat el jersei, i veiem la Mare de Déu de Montserrat, hi ha una cua immensa per veure-la. Nosaltres, com que ja l'hem venerat a la Santa Cova, no pujarem allà dalt, des d'aquí la podem veure, i tota aquesta cua, bé, tota aquesta gent el que està fent és esperar que cantin els escolanets, l'Escolania de Montserrat. I acabem aquest reportatge, doncs ens anem com solem fer amb els santuaris, a les esglésies que visitem,
encenent un CD, en aquest cas a la Mare de Déu de Montserrat, que ens porti molta, molta felicitat, que ho necessitem. Salutacions a la Caral i d'en Bernat de Claravall, que han col·laborat en l'edició d'aquest vídeo. Ja sabeu que podeu trobar tot el que fa referència a la llegenda de la Santa Cova en el meu llibre 1001 llegendes i mites de Catalunya. I també dades històriques sobre el santuari de la Mare de Déu del Montserrat en l'altre llibre que tinc també dedicat a santuaris, Maria 31 Santuaris. Moltes gràcies, fins a la propera.